La majoria de consistoris mallorquins han adquirit vehicles elèctrics com aquest dos de Lloret per a les seves flotes municipals. Una aposta per la mobilitat sostenible i l'estalvi a la qual s'han adherit a través d'una subvenció del Consell de Mallorca. El vehicle elèctric és el futur i sobretot per un municipi com el nostre que té un terme petitet, de 7 quilòmetres i pico de quadrats. En aquest poble disposen d'una moto per a la policia local i una furgoneta, totes dues elèctriques. Aquesta darrera amb una autonomia aproximada de 150 quilòmetres. Feim de matí i hora baixa i mos aguanta la bateria i l'autonomia per realitzar aquests dos torns. Antes només comptàvem amb un vehicle, amb un cotxe, i havíem de desplaçar-nos a Sineu a repostar. I amb aquesta nova motocicleta, pues, fent les cargues aquí. La furgoneta té una capacitat que també carrega quan funciona. Per anar a la Pobla vaig arribar en 5 quilòmetres de més. No vaig consumir res. Els han adquirit a través d'una ajuda del Consell de Mallorca, per la qual el Departament de Desenvolupament Local ha subvencionat 30.000 euros per a l'adquisició de vehicles elèctrics. El pacte de bales el que pretén, bàsicament, és fixar un objectiu que és l'any 2020 haver reduït un 30% les emissions de CO2. I, evidentment, això vol dir posar en marxa tot un seguit d'actuacions que passen, entre altres coses, per utilitzar vehicles elèctrics allà on se pugui. A d'altres pobles, com a Sa Pobla, on encara no disposen de punt de càrrega, utilitzen endolls convencionals. El cotxe municipal gasta 1 euro per cada 100 quilòmetres. Pràcticament una setmana. Pensava també que recorregut que fem aquí a la Pobla no són trajectes llargs. El policia tot l'utilitza per anar als centres escolars, a reunions amb els seus pares. El Lloset, amb l'arribada del nou camió elèctric, s'ha iniciat la recollida selectiva sol rústic inexistent fins ara. Posem, per exemple, els cartons, plàstic i altres rebuig. Juger, que no contamina, i la veritat mos fa molt bona feina. El Consell de Mallorca té previst mantenir les mateixes subvencions per l'any que ve, però els ajuntaments podran aplicar-les a qualsevol qüestió d'eficiència energètica.